som aquí per demanar-te un favor. I és demanar-te que xerris com una persona normal, que deixis de fer de Pere Mateu. Tu ets d'aquesta gent que el cap de setmana se'n va a fer un brunch amb els amics. Sí, tu fas brunch i tu ets beneïtíssim. A Mallorca no feim brunch, a Mallorca berenam, feim berenarots. Un bon variat, t'animes i darrere hi fas un pa amb oli, 2 o 3 vermuts, un bocinet de cardinal de lloseta o d'encimada d'ubercoc i ja has dinat. Això és el que ara tu t'ha pegat per dir-li un brunch. I a Mallorca sempre li han dit un berenarot. Segur que tu ets d'aquesta gent que quan vas en el forn dius «Me posa un muffin, per favor!» Saps què fa l'amo quan te posa un muffin? Te posa una magdalena i te la cobren el doble de preu. Però diu, aquest tan beneit que diu muffin, li puc cobrar el doble, perquè un muffin i una magdalena són el mateix. L'únic que el muffin costa el doble. Segur que tu ets d'aquest Pere Mateus que quan t'acabes la feina te'n vas a fer un after work amb els companys. Un after work de què? Te'n vas a fer una cervesa, un cubata, un gin tònic, el que tu vulguis. Un after work? Però en quin moment vos heu pensat que li heu de dir after work anar a fer una cervesota? Te'n vas a fer after work, segur, després d'un brainstorming esgotador que has fet a la feina. Jo t'explicaré el que és un brainstorming. Un brainstorming és quan tu a la feina fas creure als companys que penses que tens idees i que els duràs a terme. Quan aquesta darrera part, dur-les a terme, és la teva darrera intenció. Una cosa, quan estiguis fent after work, és a dir, la canya, i arribi qualcú no li diguis «Ui, m'agrada el teu outfit!» Outfit de què? Com vas vestit? Mira, aquesta camiseta, per exemple, és de Netsajero, a Solla. Però és una camiseta, ja està, no és un outfit. Xerrau com a persones normals. I sobretot, quan siguis en el bar, fent el brunch, after work o el que sigui, no li diguis a l'amo quan t'ho du. Espera un segonet, que faré una foto que la penjaré a Instagram, que tinc molt de followers, que jo som foodie. Jo t'explicaré el que és ser foodie. Ser foodie és ser un autèntic cara dura, que té l'aspiració que fent aquesta comèdia l'amo te convidi a dinar. Paga i no siguis cara dura, que no te segueix ningú, i els que te segueixen ho fan per compromís i te tenen silenciat.